Grama TV. Empat sense gols entre la Fundació Esportiva Grama i el Vilassar. Un partit amb poques ocasions, però marcat per una gran polèmica, amb dos penals molt clars, com es veuen en imatge, que afavorien els interessos colomencs i no van ser assenyalats. De fet, el primer penal es va produir a l'inici del partit, quan Roger va ser derribat dins l'àrea i l'àrbitre, a escassos metres de la jugada, va decidir no xiular res. Després d'aquest inici polèmic, Òscar tindria la més clara del partit amb aquesta rematada de cap que pica l'escaire. De falta també volien sorprendre els blaus. I el Vilassar, que també volia presentar-se al partit, va provar els reflexos de Dani Guiseris. Adil també volia fer lo propi a la mitja volta, però la defensa intercepta el seu xut. Primera part amb poc misteri i poques ocasions. A la segona, tot i que tampoc hi van haver gaires, la grama rondava més l'àrea rival. Guiseris de nou va haver d'intervenir, va tenir dos xuts en contra i els va parar. I ara la gran polèmica, Adil entrava dins l'àrea i clarament el defensa talla la pilota amb la mà. Ni el linier ni el col·legiat van xiular res i els jugadors no donaven crèdit amb aquesta decisió. El Vilassar, que portava 6 partits seguits guanyats, no trobava manera de fer mal als de Juanma Pons, que avui van estar molt sòlids en defensa. Hi va haver una tercera ocasió discutida pels locals, però després de veure la repetició, tot i tocar la pilota en el braç del defensa, el tenia enganxat al cos. Però atenció a la increïble ocasió que es fabrica Òscar Muñoz amb un control exquisit, però finalment el seu remat surt fora per centímetres. Els vermells i blancs no aconseguien arribar amb claredat a l'àrea colomenca, xut molt desviat. La Fundació, que venia de rebre un cop molt dur entre setmanes, va sobreposar i va jugar un partit molt seriós en tot moment. Òscar seguia rematant pilotes però sense èxit de cara a gol. Finalment, la Fundació, que podia haver merescut més, sobretot a les decisions arbitrals, s'emporta un punt davant un conjunt que portava mesos només coneixent la victòria. Nosaltres ho teníem molt clar, que havíem de deixar la porteria a zero, perquè al final, si deixes la porteria a zero, puntua segur. Llavors, jo crec que ha estat un partit molt igualat, no hi ha hagut moltes ocasions en el partit, però bueno, al final hi ha dues jugades dubtoses, que l'àrbit creu que no les ha de pitar, però bueno, tampoc ens hem de ficar amb això, hem de seguir treballant. La setmana que ve al camp dels Sants i intentar buscar els 3 punts, que és el que aquest equip es mereix pel treball. I bueno, vaig arribar dimarts jo aquí amb aquest vestidor i només tinc paraules d'agraïment per tothom. Vull dir, al final m'han tractat molt bé. El dijous vaig entrar els últims 10 minuts i bueno, vaig entrar ja amb el 2-2 i vam tenir la mala sort que ens fan l'últim gol al minut 90. Jo crec que també va ser un partit igualat, però bueno, avui el míster m'ha donat la confiança per sortir l'11 i bueno, agraït al vestidor, al cos tècnic, a tothom i a seguir treballant per anar cap amunt, que és el que aquest equip i club es mereix. Sí, està clar que aquesta dinàmica que portem és molt difícil de mantenir, ja ho sabíem, però era el nostre repte. I com tu dius, si realment no hem pogut guanyar els 3 punts, doncs sempre és un mal menor el aconseguir almenys un punt en aquest camp, que al final també sabem de la necessitat de la Fundació, al final això fa que apretin els dents més encara. Bueno, a ver, en principio era un partido que para nosotros suponía 3 puntos y una necesidad pues muy grande de ganar después de la derrota tan dura que sufrimos contra el Granollers en los últimos minutos, y sabíamos también que nos enfrentábamos a un rival que venía de 6 victorias seguidas, con lo cual bueno, la situación era complicada. Entrenamos el viernes, también el sábado, para preparar este partido. Limpiamos sobre todo anímicamente el equipo, hicimos y todo un desayuno juntos después del entreno que Rovira trajo fruta, e intentamos unirnos, y es la manera que se sacan las cosas, ¿no? Yo creo que el equipo hoy, jugadores que han repetido pues 3 partidos seguidos, se han vaciado, lo han dado todo, y pienso que hemos merecido la victoria. Estamos teniendo fortuna con la labor arbitral. Lo que pasa es que no podemos, como entrenador, no me gusta excusarme los árbitros, porque todo lo que dependa de nosotros es donde nos tenemos que centrar. Luego, algún día nos darán. De momento, pues como he dicho, no estamos teniendo fortuna. Es verdad que Rullé ahí ha podido ser un penalti tonto, sí, pero quizá le ha tocado ahí en el área. Y las dos manos de la segunda parte, pues una de las dos creo que la podía haber pitado, ¿no? De todas formas, creo que la primera parte ha sido bastante igualada. Hemos tenido la ocasión más clara de cabeza centro lateral de Óscar Muñoz. Y en la segunda parte, pues la ocasión más clara con diferencia ha sido Óscar ahí, que se ha ido. Ha recibido balón en el área, se ha ido del portero, del defensor, y cuando la ha cruzado se ha ido a un palmo del palo. Una vez este entra, otras no, eran 3 puntos que nos hubiera dado ese gol y no ha podido ser. Lo hemos intentado por bandas, por dentro, a balón parado, no hemos tenido efectividad hoy. Por contra, pues hemos mantenido la puerta a cero, que para nosotros es muy importante.